Amb motiu de la commemoració aquest diumenge 28 de juny del Dia Internacional de l'Orgull LGTBI, l'Ajuntament de Roquetes s'ha sumat a la campanya Fes un pas cap a la diversitat, pintant un banc a Roquetes amb els colors de la bandera de l'Arc de Sant Martí de l'Alliberament LGTBI. Aquesta acció també es portarà a terme en altres punts de la ciutat i de l'Arrabal de Cristo. La regidora de Qualitat de Vida, Cinta García, ha pintat personalment un banc situat al carrer Pare Romanyà, acompanyada del regidor dels serveis municipals de l'Ajuntament de Roquetes, Ivan García, i d'operaris municipals que han donat suport a l'activitat. Hola, bon dia. Estem aquí avui amb el regidor de serveis, Ivan García, i jo mateixa, perquè esta setmana se celebra el Dia Mundial de l'LGTBI. I creiem des de l'Ajuntament que amb petits gestos com aquests i més hem de lluitar perquè es puguen garantir els drets de la gent que tingui llibertat de poder estimar a qui vulgui sempre amb respecte. I malauradament avui en dia encara ens toca lluitar per tot això, ja que hi ha atacs al col·lectiu LGTBI que no ens semblen correctes. Llavors pensem que des de l'Ajuntament, poquet a poquet, tenim que anar fent polítiques que ajudin a que això no ocorrisca i poguéssim tindre una normalitat i que no hi haguen aquest tipus d'atacs. Hem fet este petit banc, però la intenció de l'equip de govern és anar fent alguns actes més petitets per a que en apoyo a aquest col·lectiu i que això ens serveixi per donar-nos compte de que encara tenim que lluitar per garantir aquests drets.